eòlic, en homenatge a Ibérico, o la força energètica de l'amistat, exposició que ja sabeu que està organitzada per la Càtedra Antoni Miró d'Art Contemporani, l'Ajuntament d'Alcoi i la Universitat d'Alacant, que gaudiu d'aquestes exposicions que ja sabeu que van fent-se durant diversos anys. L'art de poetitzar una imatge profana no vol dir necessàriament profanar l'art de poetitzar. El que fa aquest avís feblement intencionat, més que esvair-se, és dividir-se en infinitat de ramals que connecten puntualment amb els fantasmes personals de cada individu que contempla. Tengo una vaca lechera. No es una vaca cualquiera, ¿no? Me da leche merengada, sí, merengada. ¡Ay! ¡Qué vaca tan salada! Es tan requete salada. Tolón. Què hagués passat si la vaca, sí, la meva vaqueta, no hagués estat lletera? Algú m'ho pot dir? Doncs, ni més ni menys, que hauria anat a parar a l'escorxador. Ai! Doncs si hagués anat a parar a l'escorxador, la vaca, la meua vaqueta, ningú no em faria moixalles. Ai, quin malson! Menys mal que la vaca, sí, la meua vaqueta, ha estat lletera. Tolón!